he refermat algunes coses, no? Els compromisos amb el projecte, si no és molt potent, sempre qualsevol obstacle et tombarà, no? T'has de comprometre molt. Una altra cosa que he reflexionat molt allò és que l'actitud. Molta gent a vegades decideix l'actitud d'una manera postissa. No, he de ser positiu, he de ser no sé què, això, tal. No, no, si no la tens molt interioritzada i molt treballada, no serveix, et tomba. Quan les dificultats són difícils de veritat, et tomba. Ha de ser algú que surti, que formi part del teu hàbit, de la teva manera de viure, del teu concepte, del teu compromís. No pot ser una actitud de, va, avui faré bona cara perquè toca. No, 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 no. Has de ser positiu de veritat, has de ser lluitador de veritat, has de voler-te esforçar de veritat, has d'ambicionar els teus objectius de veritat i d'una manera sincera amb tu mateix. I un altre aprenentatge important, que crec que val la pena compartir, és el concepte de la solitud. No? Perquè en parlem molt de solitud, però hi ha molt poques ocasions a la vida que tinguis l'oportunitat d'estar, com vaig estar jo, 48 dies totalment sol, sense veure animals, persones, paisatge, res més enllà de tu mateix. I això és molt potent, evidentment, si ho enganxes pel cantó positiu, és una passada a nivell d'evolució pròpia, de gestió de la teva consciència, de treballar la coherència dels compromisos, però a més, jo ho aconsellaria a tothom. I que faci coses sol, no com a antagonisme a fer coses amb companyia, amb la família, amb amics, com a complement, com un complement, tot està molt bé, però a vegades abusem massa de fer les coses sempre amb els altres. Que no hi ha hagut cap moment en què m'hagi plantejat què carai faig aquí, o que m'hagi preguntat si valia la pena continuar o que havia d'abandonar. En cap moment. Ni en el moment que em vaig quedar sol. O sigui, en el moment que em vaig quedar sol, que el meu company malauradament no va poder continuar perquè tenia uns problemes que li impedien avançar en unes condicions òptimes, doncs en aquell moment, en comptes de pensar de m'abandonar, em va venir una adrenalina a tope, em va venir una energia a tope, veia claríssim que havia de lluitar i estava orgullós de poder continuar sol. L'emprenedoria està molt lligada a l'aventura en general, no? Perquè sempre és endinsar-se en nous espais. I en aquest cas jo ho lligo molt, perquè tots són reptes, reptes molt interessants, reptes que comporten riscos, reptes que porten moltes oportunitats, però reptes molt complexos de gestionar. I en aquests moments això és el màxim, no? És el portat a l'extrem. Jo, per exemple, em dedico a gestionar projectes d'inversió tant en petites empreses, tipus Business Angels, per fer-les créixer, com en projectes d'inversió pur, i només em dedico a temes d'energia i medi ambient, no? Per què? Pues perquè crec que té un recorregut, té un sentit econòmic, perquè la meva primera prioritat és generar benefici econòmic, perquè si no, no creo riquesa, no creo benestar, no creo futur pels negocis ni pels inversors que treballen amb mi, però ho lligo amb que només participo en projectes que aportin un benefici directe al medi ambient. I em diuen a vegades, ostres, com has pringat allà, com has patit, quants riscos. I jo dic, no, escolta'm, si on es pateix, on t'arrisques, i on pringues és aquí. Aquí a vegades, allà hi havia gel, aquí hi ha fang. Actuar sense pensar no és bo, però pensar i no arribar a actuar, tampoc. I el que he fet jo, evidentment, és pensar, acumular molt coneixement, molta reflexió sobre actituds, sobre conductes, i ara, en un món tan complex i en uns moments tan difícils, tan incerts i tan crítics per moltes empreses, per moltes persones particulars i per molts de nosaltres que estem lluitant al dia a dia de la societat i l'economia, el que compta és poder aplicar tot això.